deixem mitja dormida, desperta de seguida, cada dia al dematí, canta el Kiki. Kiki Ràpid, el podcast del Kikiriki. Bon dia, què tal, com esteu? Benvinguts, benvingudes, benvingudis al Kiki Ràpid, el vostre podcast preferit. Ja no podríeu viure sense el Kiki Ràpid. Si no hi hagués Kiki Ràpid en el vostre dia, no sabríeu què fer. No seria un bon dia. És el podcast que t'arregla el matí, t'arregla el dia, t'arregla una tarda. Tu... que no... que... dia de merda, avui no van bé les coses, què tal? Poses un Kiki Ràpid i aquest dia... Oh, quin dia tan meravellós de cop i volta, senyor! Gràcies per aquesta dosi d'alegria i energia i drogita que m'acabes de posar al cervell perquè no puc parar d'escoltar els Kiki Ràpids ara. Doncs els escolteu tots, tota la llista aquí, tot... un rere l'altre. I... una meravella. Una puta meravella. Kiki Ràpid. En un moment, mentre fas el cafè, si la cafetera no fa soroll, si és cafetera d'aquestes que... Llavors no, perquè no s'escolta. Podeu posar a bullir patates i fins que no comenci a bullir l'aigua, que llavors fa soroll perquè... Sembla una cafetera també, ojo, eh? Potser no sembla res, en realitat, però deu estar fent molt de fàstic aquests sorolls. Aquests sorolls es fan amb baves al final, o sigui que... Asquito. Anem al turrón, anem al tema, anem al que els interessa a les persones, al que ens interessa. S'ha acabat la pandèmia. Ja està. És tot el que volia. No. S'ha acabat la pandèmia. S'ha acabat la pandèmia. No, perquè hi ha estudis, perquè no portem mascareta pels puestos, la gent ja li suda tot. No, s'ha acabat la pandèmia. S'ha acabat la pandèmia. De quina pandèmia parles? Estic veient això, el 2034, i n'hem patit 42. Hòstia, ànims, si el 2034 portem 42 pandèmies de la Covid. Parlo de la Covid. S'ha acabat. I quin és el millor indicador per detectar que la Covid s'ha acabat? Que la Covid s'ha acabat o que la Covid no ens fa por, bàsicament? Que no ens fa por. No ens fa por. Som els primers de la filera perquè no ens fa por. Doncs el transport públic. I no el transport públic només l'assequible. El taxi és transport públic, però no és un indicador. M'explico, vale? Ordenem això, com un Lego, ordenem. Primer, transport públic assequible per tothom. El que va malament, el que va fatal sempre, el tren. Indicador que s'ha acabat la Covid, cops de colze a les portes. Cops de colze a les portes. La gent colant-se per foradets on no hi cap per entrar primer al tren abans que tu, per poder seure. Calmis! L'altre dia em vaig esbroncar una senyora que o sigui, és que no tenia espai. O sigui, hi ha gent que corre, o sigui, posa la seva vida en perill, corre el risc de caure a la via per passar. T'ho juro, estava esperant per pujar, acabava d'obrir les portes del tren, s'ha aturat, obert les portes, hem fet una passeta endavant, ens apartem cap a l'esquerra, cap a la dreta, per deixar passadís, que surti la gent, fill de puta, qui no deixa sortir. Fill de puta si no deixes sortir del tren. Deixin sortir abans d'entrar, que som subnormals, en general, és igual. Estàvem així esperant, tal, encara hi ha gent baixant, i una senyora, però que no hi havia espai, no sé d'on va sortir, va fer com... Es va com fotre com si fos un peix escorrent-se, ficant-se entre... Un peix ficant-se entre una porta, també, molt bé un peix fora del medi aquàtic, com un escarbat colat... Però... On va? I li vaig dir, calma, on va? Però no veu que no pots passar? Que estem aquí? Calma, sisplau. I em va mirar amb una cara de... Hòstia puta. De vegades penso que tant de bo a la vida poder fer com el Mario Kart i tirar coses a la gent. Se m'han acabat... Oh, mira, un interrogant. Vull una closca vermella. O la blava aquella, per matar el líder. De debò, la gent és subnormal. Recordeu que bé que vivíem a la pandèmia, que la gent deixava com distància, excepte els 4 gilipolles que no ho feien, perquè jo no me creo nada i la mascareta aquí. Hola, si esteu veient això. Hola, tots.
teníem distància, la gent estava separada, desconfiàvem del costat. No volíem estar al costat del pavo de la nostra dreta, ni del de la nostra esquerra. Desconfiàvem, perquè ens podia dur a la tomba. Tomba, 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 tomba... No m'ha sortit bé. Lluís Llach, perdó. Segur que tomba, tomba, tomba... Ara sí. I morir tossint. La rima increïble. Primer símptoma. Sou uns fills de puta, de debò, sou uns fills de la gran puta, si no deixeu sortir abans d'entrar, si intenteu colar-vos, però és que... Però és que hi ha una altra cosa, encara pitjor, aquí ja no estem parlant de transport públic assequible, estem parlant d'un altre tipus de transport públic, hi ha una altra cosa encara pitjor, que és la gent que té pressa per pujar a l'avió, tenint puto seient numerat. Vale, vull dir, seuràs. No pateixis. Tens un puto seient esperant-te. És teu. Tu el teu nom. Calma. On vas amb presses a la cua? Que vull arribar abans que tu. Però, de debò, senyor. De debò, senyora. Calma. Però això no és el pitjor. Això no és el pitjor. El pitjor és quan l'avió ja ha aterrat. Ha aterrat bé a l'aeroport, no sobre un llac, i has de baixar així fent com posant les mans com un faraó a l'aigua sense agafar els seus objectes personals. El pitjor és quan l'avió ha aterrat, que quan l'avió toca terra la gent ja està... Vinga, adeu! Vamos a calmar-nos. Què feu? 10, 15 minuts dempeus esperant que connecti la passarel·la, que s'obri la porta, que despressuritzi... Calma! No tens un puto seient? No tenies tanta pressa per seure? Abans que tu a l'avió em quedo sense el meu seient, que ja el tinc assignat i no el pot robar ningú. No tenies tanta pressa. Seu, connecta les dades, que ara si pots. Que tenies pressa mentre encara volàvem per contestar un WhatsApp. Has pagat 5 euros pel wifi de Vueling per un vol d'una hora. L'ànsia! He de veure el Quiqui Ràpid! Bueno, vale. És per això, ok, endavant, posa un like. Tu paga el que vulguis. Això és gratis, però paga el que vulguis. No, de debò, per què s'aixeca la gent només a aterrar l'avió? És que quina puta pressa i quines ganes d'estar així, de peu, fent cul, i ocupant un espai que no, o sigui, estàs assegut, perquè dius, no cal aixecar-se encara, i tens un colze, o una aixella, un cul a la cara, perquè algú ha decidit aixecar-se, i és molt agradable, però per què ho feu? M'agradava molt la pandèmia, quan anàvem ordenats. Els passatgers de la fila 1 a la fila 5 poden desembarcar. I m'agradava molt el moment quan les persones assistents de vol es col·locaven fent de barrera humana, en plan, no, fins aquí, no passeu, no, seu, que seguis, que has tirat al final, desembarques l'últim. Increïble. Per què no ens estimem més i no tornem a això? És que no hem après res! El Quiqui Ràpid és el podcast del Quiquiriquic, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.